En aquest mateix moment estic a punt de posar en marxa un cronòmetre. Durant el cronòmetre comença a pujar, fes la teva puja, perquè passarem en directe a la persona que en aquest mateix moment està guanyant aquest mini. I podria ser tu perfectament. O sigui que prepara't, perquè el crono es posa en marxa, vine amb mi, Germán, en 3, 2, 1, ja! Vinga, comença a pujar ràpidament. Som-hi, ràpid! Busquem el primer guanyador d'aquesta nit i podria ser tu perfectament, aquest miniguant, tot per tu. O sigui que ràpid, ràpid, ràpid. Comença a pujar perquè són 2 minuts de crono només i queda molt poquet temps. Hola, molt bona nit. Bona nit. Hola, el teu nom? Josep Maria. Josep Maria, d'on truques? De Monells. Molt bé, Josep Maria, a tu t'agradaria aquest mini, oi que sí? Sí, oi tant. Molt bé, Josep Maria, doncs has pujat ja, oi que sí, Josep Maria? Sí. Josep Maria, agafa't fort. Estàs sol a casa? Sí, amb la dona. Doncs, Josep Maria, prepara't amb la teva dona. Agafeu-vos fort, perquè en aquest mateix moment, Josep Maria, aquest miniguant és teu, perquè la teva puja és la més baixa i no repetida en aquest mateix moment. Josep Maria, sisplau, aguanta'm aquesta puja. Germán, ensenya aquest fantàstic cotxe increïble, impressionant. A vosaltres, Germán, us ensenya aquest cotxe, però vosaltres des de casa continueu fent la vostra puja, continueu fent la vostra aposta per endur-te aquest miniguant de color vermell que t'ensenya el Germán ara mateix. Tot per tu, aquest cotxe fantàstic, increïble, el cotxe dels teus somnis. Estic convençuda que és el cotxe dels teus somnis, o no? Almenys els meus sí, però avui pot ser tot teu.